A veure, aquest paquet, aquest altre i aquest d'aquí. Perfecte. Bé, ratolí, ens veiem aquesta nit. Rentar-se les dents no és gens complicat. Jo us ho explicaré si no ho heu provat, perquè netejar-les és molt important. Amb les dents ben netes vas més elegant. El que necessites és un bon raspall, un xiquet de pasta, aigua i un mirall. Amb aquestes coses ja estàs preparat, ja només et falta un bon raspallat. Ara frega't el raspall per la boca amunt i avall, i també de dreta a esquerra, per davant i per darrere. Amb només 3 minutets els queixals queden ben nets, i amb aquesta filigrana ja tindràs la boca sana. Molt bé! El millor remei contra la càries és un raspall de dents. Qualsevol persona o animal, qualsevol planeta, planta o mineral, té un motiu per viure, té un motiu per riure, té motius de sobres per viure com cal existir. És natural. Si una cosa bona us he ensenyat és fer bons amics, una nova amistat. Per passar l'estona juga o enraona, no hi ha cap raó per viure enfadat. Ser feliç no és complicat. Sóc culpable d'aquest desastre, jo us demano perdó. No t'amoïnis, jo vull que riguis, el més important és que has après la lliçó. Qualsevol persona o animal, qualsevol planeta, planta o mineral, té un motiu per viure, té un motiu per riure, té motius de sobres per viure com cal existir. És natural.